quan parlem de plurinacionalitat, no estem parlant només d'una qüestió cultural, no estem parlant només d'una qüestió identitària, estem parlant d'un projecte i d'un model de futur. Estem parlant de que en la descentralització, amb el reconeixement de projectes que el Partit Popular ha estat bloquejant, podem desenvolupar-nos més. Estic parlant de l'eix mediterrani i què ha de passar. Clar que sí, per si algú té alguna duda. Per aquí Barcelona estem parlant de que si el Partit Popular continua bloquejant l'eix mediterrani, l'hem de dir que ells van intentar construir el Mediterrani com un model de l'Espanya que volíem, que volien ells, de la precarietat, del maltractament a la llengua i a la cultura, de la destrucció de la terra i el territori. I per cert, aquí a Barcelona ho vareu dir fa una setmana, no al transvasament, el riu es defensa la terra i es defensen els béns comuns. El riu és vida, no al transvasament, el riu és vida. No al transvasament, el riu és vida.